Història de Xixona al balcó. Capítol 48. L'església de Santa Maria. Conta la tradició que va ser el propi rei Jaume I qui, després de conquerir el castell i la vila de Xixona, va ordenar la transformació de l'antiga mesquita islàmica en l'església cristiana de Santa Maria. El que sí que és cert és que cap a 1270 els primers repobladors cristians de Xixona estaven construïts com a parròquia. Possiblement a finals del segle XIII o començaments del segle XIV es va construir l'església cristiana de Santa Maria. Tenia planta rectangular amb una sola nau i contraforts interns que possibilitaven l'existència de capelles laterals. El presbiteri era recte. Es cobria mitjançant una teulada que s'apoyava en una estructura de bigues a doble vessant i també tenia un campanar del que hem conservat 3 campanes gòtiques i una cripta on s'enterraven les famílies més poderoses de Xixona. Aquesta església al segle XV va patir una important transformació, especialment la portalada, perquè ara es va construir de pedra i seguint la moda gòtica. Presenta un timpà en el que en el centre apareix la imatge de Santa Maria i al seu costat Sant Bartomeu i Santa Bàrbara. Dalt presentava també una rosassa. Aquesta església, amb el pas del temps, es va quedar xicoteta i en 1590 es va decidir construir una nova. I això és tot. Ja saps, si eixes al carrer, adopta totes les mesures de seguretat i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.